La muntanyeta del Salvador deixa enrere dies de festa, uns dies on els carrers d'esta barriada alzirenya s'han omplit de molta activitat a través dels diferents actes programats. Tot i les nombroses activitats lúdiques que celebren, no cal oblidar que aquestes són unes festes en honor al Salvador i, per tant, el component religiós és el pilar fonamental de les mateixes. Diumenge, la muntanyeta celebrava un dels actes més característics de les seues festes, com és la cercavila i posterior missa de campanya en honor al patró. A la Casa de les Clavarises d'enguany, Mari Carmen Pla i Davínia Rosés, tot estava a punt per rebre la comissió de festers i traslladar així la imatge del Salvador a peus de la muntanyeta. Les Clavarieses han albergat a la seua llar la imatge del Salvador. La primitiva imatge romànica va ser presa del foc durant la Guerra Civil. L'actual, d'estil barroc, es va comprar l'any 1941 amb els diners recaptats de donatius per tot el barri. A les portes de la Casa de les Clavarieses, els membres de la comissió celebraven este diumenge de festa amb els seus balls. Tot seguit, el Salvador eixia del seu dosser per ser dipositat a les Andes i així recórrer els diferents carrers de la barriada a muscles dels seus portadors. Un any més, els festers i festeres a ritme de la música passejaren el seu patró. Esta és una celebració i per això es tracta d'un passacarrer animat on la música va marcant els passos dels portadors. Posteriorment, la imatge precedeix esta missa de campanya de la que hi participa un gran nombre de veïns i veïnes, també les autoritats municipals, en esta ocasió representades pel regidor de festes, Rafael Fita. Cal nomenar que una de les primeres devocions que va néixer a Alzira després de la conquesta cristiana va ser la dedicada al Salvador. La seva veneració es va establir al cim de la muntanyeta més pròxima de la ciutat.